Que sentimental. No havia tingut tantes llàgrimes als ulls des que em vaig ennuegar amb un tros de moussaka, Què és això, una festa o un mosaic? Ei, com va això? Fos goig, quin vestit. Què, Hades? Al final has vingut. Com us va pel soterrani? Ves, anem fent. És una mica fosc, estem patsits i sempre està ple de gent morta. Què vols que fem? Ai, si és un sol, això que veig. Quina preciositat. Guaita, té una piruleta per aquesta coseta, El tema. Que malgeni que nen. Vinga, Hades, que no n'hi ha per tant. Vine a celebrar-ho. Em faria gràcia, però així com vosaltres podeu fer el manta aquí dalt, jo, per desgràcia, tinc una feina a temps complet que tu vas tenir la generositat de concedir-me. Zeus, per tant, no, t'ho agraeixo, però no. No treballis tant. Això serà la teva mort. Serà la teva mort! Em paro de riure! Tant de